Bon dia a tots. Benvinguts al taller sobre usuaris inicials del Rally. Jo sóc el Max Magro, sóc el coordinador de registres de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva de Contractació Pública i coordino tant el Rally com l'RPC, com el Registre Públic de Contractes, i seré la persona que us farà aquest taller. Com ho farem això, si us sembla bé? Vosaltres, amb aquest format de jornada, teniu deshabilitat tant la càmera com el micro, amb la qual cosa no podeu parlar. Per tant, per fer qualsevol pregunta que tingueu sobre el taller que estarem fent del Rally o sobre el Rally en general, teniu un apartat aquí dintre del Zoom, que es diu Q&A, on, al costat del xat, on podeu fer les preguntes, d'acord? Llavors, escriviu aquí les preguntes que tingueu i les anirem contestant. Si de cas, en comptes d'esperar-nos al final per fer jo tot el rotllo i després vosaltres poder fer les preguntes i contestar-les, si de cas, conforme la gent vagi tenint preguntes, les va escrivint i anirem contestant en el moment per fer-ho una mica més actiu tot, d'acord? Molt bé, doncs benvinguts tots al taller per usuaris, nous usuaris del Rally. Primer de tot, farem un... com dos parts, d'acord? Primer farem un document més teòric, explicant què és el Rally i per què pot ser útil per vosaltres, què podeu trobar en el Rally, alguna cosa més a nivell teòric. I un cop fet això, entrarem a veure realment la web del Rally, on la podeu trobar, com s'accedeix i quines coses podeu fer dintre del Rally. Ja us dic, qualsevol pregunta que aneu tenint, aquí a l'apartat que teniu al costat del xat de Q&A, feu la pregunta i anirem responent. Això aquí, que molesti menys. Primer de tot, què és el Rally? El Rally és el Registre Electrònic de Persones Licitadores. És un registre administratiu, públic, electrònic, que és gratuït i la seva validesa com a tal és indefinit. O sigui, un cop una empresa està inscrita en aquest registre, en el Rally, fins que no demani donar-se de baixa, sempre estarà inscrita. No caduca com a tal la inscripció. Sí que les dades que ells van actualitzant en aquest registre electrònic sí que tenen unes caducitats, però la inscripció com a tal de l'empresa no és indefinida, no caduca. Dintre d'aquest registre que tenim? Tenim dades i documents de l'empresa. Tenim tant les dades com els documents. Ja veurem que dintre d'un cop entreu dintre el Rally, podeu, a part de lo més típic i habitual, que és descarregar-vos el certificat conforme l'empresa està donada d'alta en el Rally i amb quines dades bàsiques, tindreu diferents pantalles que ja veurem amb informació del Rally i, a més, documents. No tota la informació, però gairebé tota té el seu document acreditatiu també adjunt en el Rally penjat perquè el pugueu consultar. Quines dades i documents, així per sobre, els més importants podeu trobar en el Rally? Tenim documents de personalitat jurídica i capacitat d'obrar. Tenim els NIFs de les empreses, DNIs de les persones, escriptures, etc. Documents de representació i apoderats, pels apoderats donats d'alta en el Rally, els protocols d'apoderament, o les escriptures de l'empresa on constin aquests poders dels representants. Tenim documents de solvència econòmica i financera, tenim assegurances, tenim els comptes comptables, etcètera. Ja veurem després en el detall tota la informació que tenim accés.
Tenim documents de solvència tècnica professional, vale? Tenim, per tot el tema d'experiències, tant en serveis, obres, subministraments, vale? Per acreditar aquesta informació, doncs han d'aportar, i nosaltres també tenim penjats a la web perquè vosaltres pugueu comprovar-los, certificats de bona execució d'aquestes experiències que ells acrediten. D'acord? Tenim també referència a la classificació empresarial de la Generalitat. Vale? Si l'empresa està classificada, doncs també hi ha un apartat on s'indica la classificació empresarial que té aquesta empresa. També consten les provisions per contractar, vale? Dintre de la informació de cada empresa, ja veurem, consta si està prohibida, doncs, en quin àmbit, amb quina vigència, fins a quina data, en base a quina causa legal està en prohibició de contractar i amb quin ajuntament o ajuntaments o amb quines entitats està aquesta empresa en prohibició de contractar. Vale? A més, ja veurem també d'aquesta informació individualitzada per cada empresa, tenim un llistat, d'acord? Un llistat amb totes les empreses ara mateix inscrites en el REVI en prohibició de contractar, vale? Perquè no calgui entrar en una en concret, sinó podeu doncs, mirar doncs, el llistat amb totes les empreses que estan en prohibició. Vale? I també doncs, tenim dades i documents d'habilitacions i autoritzacions administratives en funció de l'activitat de l'empresa. Si una empresa necessita estar donada d'alta en algun registre per poder exercir la seva activitat, doncs, també tenim aquesta informació i el document que ho acredita. Vale. Per què el RELI? Vale? Quins objectius i quines finalitats té aquest registre? Vale, primer de tot, facilitar la concurrència de les empreses. Vale? Fer que, aportant aquesta informació i aquesta documentació en aquest registre, no calgui que les empreses, cada cop que volen licitar, hagin d'aportar una altra vegada als òrgans de contractació tota la informació. D'acord? Sinó que aquests òrgans de contractació, o sigui, vosaltres pugueu consultar directament d'aquestes empreses aquesta informació. Llavors, sí, aquesta empresa o no està una altra en el RELI o no té la informació que actualitzada o hi ha alguna dada que no té, sí li podeu requerir. Però, doncs, si ja ho té tot en el RELI actualitzat i correcte, doncs no cal que vagi aportant cada cop tota la informació i la documentació. Vale? Aquí se'ls explica les actuacions de les administracions públiques catalanes. D'acord? Doncs això és el mateix. Vale? No cal que aneu demanant, sinó que podeu entrar en el RELI a comprovar que tinguin tota la informació correcta. Llavors ja podeu anar més ràpid. Vale? Un altre objectiu, el tema de les posicions de contractar. Vale? En notar d'ofici les empreses que els homes competents han declarat en situació de posició de contractar. D'acord? Això, teòricament, doncs, les mateixes empreses haurien d'informar, però bueno, si no és per una via per altra, nosaltres d'ofici inscrivim les empreses, encara que l'empresa no estigui inscrita en el RELI, nosaltres l'inscrivim per poder fer la prohibició i que consti com a prohibició de contractar aquesta empresa. Con la qual, tant si l'empresa, ella voluntàriament s'ha donat d'alta en el RELI com si no, la prohibició de contractar doncs, està en el RELI perquè la pugueu consultar. D'acord? I anotar d'ofici classificacions empresarials, vale? Des de la Generalitat de Catalunya. O sigui, d'ofici també, si una empresa es classifica i ho demana, doncs també la inscrivim en el RELI i en el cas de que l'empresa ja estigui en el RELI, doncs si es classifica, fem constar en aquestes dades del RELI doncs, a la classificació d'aquesta empresa. Vale? Què hi ha en el RELI? Vale? Les dades voluntàries, o sigui, tot el que l'empresa ha de portar són dades voluntàries. O sigui, ells, un cop s'inscriuen al RELI, la informació que aportin és sempre de caràcter voluntari. Ells poden aportar el que vulguin. O sigui, poden aportar menys o menys informació en el registre, segons els interessi o els vagi bé. Vale?
Així per sobre, què podem trobar? Doncs això, el que hem vist abans, personalitat jurídica i personalitat d'obrar, autoritzacions administratives, autoritzacions professionals, vale? Representació d'apoderaments, solvències econòmiques i solvències tècniques, vale? Etcètera. Veurem després que hi ha més coses, vale? Hi ha molta més informació. Però ja us dic, pot variar d'una empresa o altra, perquè al final és voluntari. Vale? L'empresa pot decidir fins a quin punt vol emplenar aquesta informació que es pot indicar en el rèdit. Vale? I d'ofici, doncs, les dades d'ofici, que són les que inscrivim nosaltres com des d'aquí, des de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva de Contractació Pública, vale? Que bàsicament és això, classificacions empresarials i les prohibicions de contracte. Vale? Dintre del rèdit podem trobar, com us he dit abans, tant dades com documents. D'acord? Dades, doncs això, personalitat jurídica, capacitat d'obrar, representació, subvenció tècnica financera, d'acord? Les dades s'emplenen per l'empresa dins dels camps de treball en sortida telemàtica, d'acord? Ells entren a la web, després ja ho veurem, vale? Entren a la web, a la mateixa que entrareu vosaltres per fer les consultes, tenen un apartat propi per a empreses, i aquí, tant si fan una inscripció com si un cop inscrita fan una sol·licitud d'actualització de dades, doncs tenen un formulari que han d'anar omplint, i doncs tenen diferents apartats per anar doncs, informant les diferents annexos i apartats de les dades. Les dades, com diu aquí, s'han d'acreditar documentalment. O sigui, si una empresa ens aporta només les dades, vale, sense la documentació acreditativa corresponent correcta, aquestes dades no s'actualitzen o no s'inscriuen si és una primera inscripció. O sigui, tota dada ha d'anar suportada del document que acredita que aquesta dada és correcta i és veraç. D'acord? No poden posar dades sense justificar-ho, diguem-ne, amb un document acreditatiu. Vale? Documents, ja ho veurem després. Vale? Els que tenim de documents, doncs, tenim tota la documentació de societat de l'empresa, d'entitat pública jurídica, vale? Capacitat d'obrar, representació, NIFs, estatuts, constitució, qualsevol canvi estatutari que faci l'empresa, d'acord? Capitals, canvi de denominació de domicili, l'objecte social, vale? Qualsevol canvi que tingui l'empresa, doncs pot comunicar aquest canvi perquè consti també en el RELI, però el mateix, vale? Si vol incloure aquest canvi en el RELI, doncs ha de portar la documentació que acredita aquest canvi. Si vol informar doncs, que hi ha hagut un canvi de domicili, doncs ha de portar l'escriptura on fa constar aquest canvi de domicili. D'acord? Com us deia, tenim documentació referent a autoritzacions, habilitacions, administratives necessàries per tenir una activitat. D'acord? Doncs això, qualsevol empresa que necessiti estar inscrita en algun registre o tenir alguna autorització concreta, doncs, per tractar residus, per fer obres, el que sigui, doncs aquesta informació també la pot aportar en el RELI i llavors trobaríem tant la informació de que està inscrit o té aquesta autorització com el document que ens aporten conforme doncs, tenen aquesta autorització o habilitació o estan inscrites en el registre corresponent. Vale? També tenim... Digues. Disculpa, Max. El Nicolau Mateu pregunta si l'alta per accés al RELI com a empresa 100% pública per consulta, com es fa aquesta alta? Ja si arribarem amb això, sí. Perfecte. Sí, ja arribarem amb això. Més endavant ho tenim. Vale? Hi ha dos vies, vale? Ja veurem després a detall. Vale? Hi ha dos vies per donar-se d'alta com a usuari d'administració pública en el RELI per poder accedir a fer les consultes. Vale? Depenem bàsicament de si pertanyem a una administració pública d'àmbit local o d'àmbit generalitat. Vale? Llavors hi ha dos vies. Llavors ja tenim un punt específic on ho expliquem. I després també us ensenyaré la web de la Direcció General de Contractació Pública, vale? Des d'on s'accedeix a la web del registre electrònic de licitadores, on tenim també tots els punts més importants d'aquesta presentació, per què és el RELI, quina documentació podem trobar
i doncs, la gestió d'usuaris, com demanar-nos alta d'usuari. Vale? Ja veurem després, però sí que bàsicament és això, s'ha de fer una petició. Si som de l'àmbit Generalitat, és via Evalisa, vale? Amb un formulari que també ja tenim accés des de la web i entreu i el descarregueu i s'ha d'omplir aquest formulari i adjuntar-lo via Evalisa. I si són àmbit local, doncs per EACAT tenen un punt concret per fer aquesta petició d'alta en el REVI. D'acord? I disculpa també la Nuri Vic, sí. Comentava si, bueno, pel que fa al format dels documents, entenc que també és una gran pregunta que, bueno, que més endavant sí. Es respondrà. Sí, però bueno, bàsicament el format dels documents que podeu trobar en el REVI per consultar són PDFs. El format és PDF. Val, merci. Molt bé. Continuem. Perfecte. Qualsevol cosa, doncs això. Aneu preguntant i anem responent les preguntes. Vale. Documents. Doncs, bàsicament, els documents que trobem són això. Els documents que acrediten la dada que ens han aportat. Per exemple, doncs, en el cas de l'assegurança, doncs, han d'aportar la pòlissa d'assegurança de societat civil o professional i el darrer rebut de pagament. En el cas de que doncs, hi hagi rebuts i no la pròpia pòlissa ja tingui encara vigència. D'acord? El tema de comptes, tant els comptes anuals com la xifra de negoci, que són dades que podeu consultar en el REVI, doncs s'acrediten mitjançant els comptes anuals dels dos exercicis dipositats en la registra mercantil o presentats en la registra oficial que correspongui per la naturalesa jurídica de l'entitat. Vale? Habitualment, el més normal és el primer cas, vale? Trobar els comptes anuals presentats en el registre mercantil. Vale? Respecte a solvències tècniques i professionals, tenim diverses coses. Tenim certificats de qualitat CISOs, vale? Certificats d'experiència, això de bona execució, que han de portar per acreditar les experiències de serveis, subministraments, obres, doncs, cada experiència que ells tinguin informada la dada en el REVI, doncs hi ha d'haver un certificat acreditatiu que l'acrediti. Vale? I també doncs, l'informe del nombre o plantilla mitjana anual de treballadors en situació d'alta a la Seguretat Social. Vale, manteniment de les dades i documents en el REVI. Vale? Les empreses inscrites estan obligades a posar en coneixement del registre qualsevol variació que es produeixi així com la qualsevol circumstància que sobrevingui i que determini la concurrència d'una provisió de contractuar i la seva omissió podrà donar lloc a la suspensió. Les empreses inscrites estan obligades a posar en coneixement doncs, qualsevol circumstància que faci que pugui donar provisió de contracte. Per la qual són elles, en principi, les que estan obligades a... Nosaltres som els que ens inscrivim aquesta dada, però ells han de comunicar. D'acord? O haurien de. Vale? La manca d'actualització de les dades d'una empresa no perjudicarà l'administració que hagi celebrat un contracte en base a les dades que constin en el registre. D'acord? L'empresa és la que té la responsabilitat d'actualitzar les dades. D'acord? Si ells no la tenen actualitzada, és problema d'ells. No pot tenir perjudici per nosaltres. I nosaltres, el registre, el REVI, procedirem d'ofici a rectificar les dades inscrites quan es verifiqui que són incorrectes o incompletes o no estan actualitzades. Si nosaltres d'ofici doncs, veiem que hi ha alguna dada que no és correcta, doncs d'ofici també la corregirem. Vale? Disculpa, Max. La Pilar Bat pregunta si el que fa a l'acreditació també de les dades i tot plegat, accepteu tant certificats en què s'acrediti la bona execució com certificats on no s'hi faci referència? Sí, o sigui, no cal que literalment posi que hi ha hagut una bona execució. Vale? Va haver aquí discussió al respecte, vale? Perquè hi havia una corrent que deia que perquè fos correcte el certificat, havia de dir literalment que hi havia una execució, però finalment es va entendre que si hi havia un certificat signat per l'empresa o l'òrgan que havia contractat els serveis d'aquesta empresa, facilitant la seva empresa i les dades de com havia anat tot i
els imposts, les dates i tot, s'entenia que si facilitava aquest certificat i el signava era perquè havia anat tot correctament i hi havia hagut una bona execució. ¿Vale? Per la qual cosa, no cal que literalment digui bona execució. El que sí que cal és que sigui un certificat signat per la per l'empresa o l'administració pública contractant d'aquesta altra empresa. ¿Vale? No s'accepten declaracions responsables. ¿Vale? Fins fa un temps sí que em consta que s'acceptaven declaracions responsables per acreditar les experiències, però ara ja no. Ja fa... Des que estic jo com a coordinador segur i crec que a mínim igual fa un parell d'anys més, o sigui que en total igual de fer mínim 4 o 5 anys que no s'accepten declaracions responsables per acreditar solvències tècniques. ¿Vale? I bàsicament el que per nosaltres donar per bo aquests certificats ha de constar, doncs, a part d'això, la signatura i el nom o càrrec de la persona de l'empresa o administració que signa aquest certificat, ha de constar la data, o sigui, de quin any és fa referència a aquesta experiència, i l'import, un import concret que és el que ells també indiquen a les dades. Llavors, per comprovar que sigui correcta, doncs, la dada que ells ens informen. I seguint amb el tema de les dades, la Rosina Ramírez també pregunta quin termini tenen les empreses per actualitzar aquestes dades? A veure, termini com a tal no tenen cap perquè al final és voluntari. ¿Vale? Recordeu que les empreses, tant la inscripció com l'actualització de les dades, és voluntari. Ells poden tenir-ho actualitzat o no, depèn d'ells. Con lo qual no tenen cap termini concret per actualitzar-ho. Ells sí que tenen a la seva part web, ¿vale? Això no ho veurem perquè nosaltres no tenim accés, nosaltres com a administració pública no tenim accés a aquesta part de la web, però tenen, a part de doncs, una pantalla de consulta per veure totes les dades que tenen informades en el RELI, aquesta empresa, tenen un apartat de properes caducitats, ¿vale? On ells poden veure doncs, els diferents apartats de les dades que s'informen en el RELI, quan caduca aquell apartat. ¿Vale? I si ja està caducat, els surt en vermell i amb la data ja caducada. Con lo qual, ells poden veure en un sol moment doncs, què tenen caducat o què properament els caducarà i poden actualitzar-ho. Però al final és una cosa d'ells, o sigui, no tenen cap termini que ells hagin d'actualitzar les dades. ¿Vale? El que sí que hi ha és, un cop fan la sol·licitud d'actualització, un cop ells ens demanen a nosaltres que actualitzem les dades o que inscrivim la seva empresa, nosaltres sí que tenim un termini màxim d'un mes per fer aquesta operació. O sigui, des d'aquells 10%, en fi, que nosaltres ho autoritzem i ja surt a la web perquè ho podeu consultar vosaltres, com a màxim pot passar un mes. Tot i que ara mateix estem bastant per sota d'aquest termini. Alguna pregunta més? Sí. Vinga. El Nicolau Mateu preguntava sobre el reglament on es regula aquest tipus de documentació, ja que li sembla que ha canviat respecte als últims temps. El reglament, no, el reglament del RELI és el mateix, és aquest, el decret 107-2005, que és el que regula el RELI, i a partir d'aquí és la llei de contractes la que determina quina informació, a part d'això, es pot informar. Con lo qual, la 2017 és amb vigència 2018, la nova llei de contractes. I el Ferran Tolra bueno, pregunta sobre en quant als certificats de bona execució, queda clar que la declaració responsable no s'admet, però com a ajuntament, de vegades els tècnics expedient documents tal com faig constar o informe de bona execució que signa electrònicament els tècnics i amb codi de verificació segur. A veure, perdona, perquè aquesta pregunta... aquesta és... Sí. S'entén
entenc que els tècnics utilitzen documents com, o fórmules com faig constar o informe de bona execució, signen electrònicament aquests documents i amb un codi de verificació segur. No sé si... Bueno, correcte. Sí, a veure, en principi, si el document és això, signat per un tècnic de moviment d'un ajuntament i fa constar que l'empresa tal ha prestat uns serveis en tal data per tal import a l'Ajuntament, això ja seria, per nosaltres, ens serviria com a certificat d'aquesta empresa acreditant uns serveis. Sí. O sigui, no caldria que... Entenc que la pregunta és aquesta. Si aquest, sí, document, en definitiva, si aquest document fet per un tècnic d'un ajuntament, per exemple, és admès. Sí, en principi sí, perquè al final és això. Tenim la data, tenim l'import i tenim, ens consta doncs, això, una persona que ha contractat aquesta empresa, en aquest cas un tècnic de l'ajuntament, que dona constància de que aquests serveis es van fer correctament. Sí, seria perfectament admès. Sí. Perfecte. La Lourdes Pubill també pregunta sobre els certificats positius, si han d'estar al corrent amb les obligacions tributàries i amb la Seguretat Social. Si aquests certificats positius no inclouen l'administració local. Comenta també que normalment són vàlids durant un màxim de 6 mesos i amb quina periodicitat els han de renovar aquests certificats. Els certificats positius amb les obligacions tributàries. Bueno, sí, això ho veurem. Sí, en el Rèlit tenim certificats positius de Seguretat Social, de tributs d'aquí i l'Agència Tributària. Llavors, els tres es van actualitzant automàticament. O sigui, les empreses sí que poden anar actualitzant aquesta dada, poden anar portant els certificats d'estar positius del tema tributari, però de forma automàtica el propi sistema va actualitzant, ho fa cada jo què sé, al final va passant segons les empreses, però igual cada mes, 2 mesos, va buscant si l'empresa està positiva o no. Per la qual cosa, sí que ells ho poden aportar, que estigui tot positiu, però en principi la màquina ho va fent automàticament. Per la qual cosa, en principi les dades que surten són, en el Rèlit són correctes a l'hora de que l'empresa estigui positiva o no en el tema tributari. Ho fa periòdicament el sistema pròpiament. Val, merci. I després també ens preguntaven si estem al dia pel que fa a les inscripcions. Entenc que quina durada o quin termini aproximadament. Sí, ara pràcticament, ja us dic, tant inscripcions com amb actualitzacions, el termini màxim que tenim establert nosaltres és d'un mes, però ara mateix amb actualitzacions estem bastant per sota, igual estem en 15 dies, inclús menys, i en inscripcions pràcticament anem al dia. Vale? Pràcticament... un cop entra la inscripció, el mateix dia ja està autoritzada i ja apareix l'empresa com a inscrita en el Rèli. Vale? Sí, pràcticament s'estan anant al dia les inscripcions. I la Pilar Bat també pregunta, entenc que la classificació empresarial s'incorpora d'ofici amb la informació que consta al registre de l'Estat? S'incorpora d'ofici la classificació que consta al registre d'aquí de la Generalitat, la classificació de la Generalitat. Sí, quan una empresa es classifica, doncs aquestes dades de classificació de la Generalitat s'informen en el Rèlit, amb la qual hi ha un apartat per consultar aquesta classificació empresarial i, a més, quan una empresa es vol classificar aquí a la Generalitat, si la sol·licitud d'inscripció de la classificació ho indica, doncs d'ofici també se li dona d'alta en el Rèlit, això sí, amb les dades que tenen amb la sol·licitud d'inscripció o classificació, que no són totes les del Rèlit, la qual són menys dades, però la inscripció ja la té feta. I a partir d'aquí, doncs, ell pot fer sol·licitud d'actualització per aportar la resta de dades que li interessi tenir en el Rèlit. Però sí que hi ha connexió entre la classificació empresarial de la Generalitat i el Rèlit. Perfecte, merci. No, simplement recordar al públic que la mesura que pugui doncs faci aquestes preguntes, sobretot a l'espai habilitat per fer-ho, que és el Q&A. Sí, en el xat, On anirem recordant, no, sí, és, sí. No passa res, però sí que és més fàcil després recordar-les sí, i poder-les respondre. Millor que en el xat les preguntes, totes això, l'apartat que teniu algú de Q&A. Gràcies. Molt bé, merci, Albert. Doncs això.
El que deia l'empresa, doncs, inscrita, no ha de portar els documents, vale, i les dades que figuren al registre estiguin vigents. Vale? Només s'ha de presentar la declaració responsable i les dades són vigents. O sigui, quan es presenta el procediment de licitació a l'empresa, doncs, si ja està en el reali, no cal que aporti una altra vegada tot el que ja té, sinó que simplement doncs, faci una declaració responsable dient que doncs, ja està tot això en el reali i que tot el que té és vigent. Llavors, en aquest cas, doncs, simplement només cal fer la consulta per part dels organismes contractants dintre del reali d'aquestes dades. Els organismes de contractació han de consultar si hi ha informació registrada a les empreses registradores i generar electrònicament d'ofici certificat d'empresa inscrita. Vosaltres, això és una pregunta més que les empreses ho fan bastant i perquè s'equivoquen, ja veureu quan entrem a la web que hi ha dos apartats, en principi sembla bastant clars, vale? Un per empreses i un altre per administracions públiques, però moltes empreses volen entrar a l'apartat específic per nosaltres, per administracions públiques, per descarregar aquest certificat, vale? D'empresa inscrita. I llavors tenen l'error perquè ells no estan donats d'alta com a usuaris d'administració pública i els diu que no tenen usuari donat d'alta. Llavors pregunten, diu, si estic al real inscrit, com és que em dona aquest error? Vale? I és que estan entrant a l'apartat específic per nosaltres. D'acord? Dintre de l'apartat per consulta nostra d'administracions públiques, tenim l'opció, vale? A part de fer la consulta de les dades i dels documents, de generar aquest certificat doncs conforme l'empresa està inscrita, d'acord? Elles, les empreses, no poden generar aquest certificat, només... Vale? Sí? Disculpa, Max, tens una mica de problemes ara? Ara, perfecte. Ara sí. Vale. El que us deia, elles sí que poden generar una fitxa resum, vale, que... Bàsicament, és, la informació és la mateixa que el certificat, però el certificat com a tal, només vosaltres, com a administració pública, podeu generar-lo. Vale? Quins efectes té la inscripció en el reali de les empreses? D'acord? La mesa, òrgan de contractació, són competents en exclusiva per establir la capacitat de les empreses proposades com a adjudicatàries, d'acord? Amb la informació registrada obtinguda en el registre. Si detecten els òrgans de contractació alguna mancança o caducitat, vale? Cal que comuniquin directament a l'empresa perquè aquesta aporti la documentació, vale? Dins del període d'esmena. Lo qual el reali és una eina de consulta i d'ajuda, d'acord? Però si falta algo, doncs heu de els organismes de contractació han de fer requeriment a l'empresa perquè aporti el que falti o el que estigui caducat. D'acord? Què més? La informació registrada obtinguda per mitjans electrònics té validesa per a qualsevol procediment i forma d'adjudicació contractual davant les administracions públiques catalanes. O sigui que la informació és vàlida per a qualsevol procediment. Vale, l'administració pública de Catalunya i els ens, organismes i entitats que conformen l'administració pública i també les entitats que conformen l'administració local, les unitats públiques i les administracions catalanes han de reconèixer plens efectes a les inscripcions del reali. O sigui que ha de tenir efecte. Obligatorietat de la inscripció en el reali. En quin cas és obligatori? Vale? En principi ja hem dit, vale, que la inscripció en el reali és voluntari per a les empreses i que la idea, vale, és que és una eina per facilitar i agilitzar la participació d'aquestes en els procediments de licitació. D'acord? Això era així durant molts anys. Vale? Què ha canviat? Vale? Doncs, a partir de la llei de contractes, sí que hi ha dos casos, vale? en què és obligatori i un altre en què podria ser obligatori per una empresa estar inscrita en el reali per tal de poder licitar. Vale? El primer cas en el que és obligatori estar inscrita en el reali és en el cas dels procediments super simplificats. Vale? Com diu aquí, vale? Aquests procediments són per obres de valor estimat igual o inferior a 2 milions i servis subministraments de valor estimat igual o inferior a 100.000 euros. Vale? Per tant, en aquests casos, en aquests procediments oberts simplificats, l'empresa, si vol participar, haurà d'estar inscrita en el reali. Vale? Aquests efectes, vale, hi ha hagut una modificació respecte d'això fa poc, vale? I és que s'entén... que està inscrita, vale? A més de que realment estigui inscrita en el reali, vale? Quan l'empresa acrediti haver presentat la sol·licitud d'inscripció en el reali,
vale? Sempre que la sol·licitud que ha presentat sigui de data anterior a la data final de presentació d'ofertes de licitació. Vale? Aquesta acreditació es farà aportant el justificant de presentar recepció de sol·licitud també pel registre. O sigui, un cop ells fan aquesta sol·licitud, poden descarregar-se un justificant d'aquesta sol·licitud. Vale? Hauran de presentar aquest justificant i una declaració responsable d'haver aportat la documentació preceptiva i de no haver rebut cap requeriment d'esmena. O sigui, ells han de, a més de presentar aquesta justificació, aquest document, han de presentar una declaració responsable dient això, que han presentat tota la documentació preceptiva i, a més, que no han rebut per part nostra doncs, cap requeriment de correcció d'aquesta sol·licitud que han presentat. D'acord? Per la qual cosa, ara, no només és l'opció de que estiguin les altres, sinó que encara que no estiguin encara les altres, si han fet la presentació d'aquesta sol·licitud, també es dona com a inscrits per de cara a presentar-se aquests procediments oberts simplificats. Disculpa, vale. Max. En Jordi Santamaria bueno, posa en relleu que, tot i que la llei estableix doncs, 100.000 euros, considera que el valor límit per l'obert simplificat s'ha ampliat en alguna modificació d'aquesta llei a 139.000 euros, només amb serveis i subministres. 139.000, doncs m'ho apuntaré, sí. Podria ser, per aquest document. Ho consultem, i, però sí, podria ser. Gràcies. Vale. No és obligatori, en canvi, en els oberts simplificats sumaris, vale? Que són aquests procediments, i podria ser obligatori, vale? En el cas de que així ho estableixi l'organisme contractant, vale? En adjudicació de contractes tramitats com a mitjans electrònics. Vale? A segons de contractació, podeu exigir als licitadors l'inscripció prèvia al RELI, vale? D'acord amb la disposició addicional 16a, apartat 1, lletra K. Però disculpa, Max, seguint amb la línia del que parlàvem dels serveis i subministraments, també hi ha cert debat, la Nuri Guanté comenta això, que si estem parlant d'una xifra d'uns 140.000 euros, bé, era donar continuïtat al tema. Vale. Vale, per accedir al RELI, què necessiteu? Vale, signatura electrònica. Vale, ja veurem que un cop vulguem entrar en el RELI i estem donats d'alta com a usuaris, vale, ens demanarà doncs, que ens identifiquem mitjançant una signatura electrònica. Vale? Bàsicament això, amb la TCAT és la més habitual que tenim tots, vale? DNI electrònic, un certificat electrònic de nivell 3, també amb el clave de PIN i altres menys habituals com clave permanent o ciutadans de la Unió Europea. Vale? Però amb la TCAT és més que suficient. Vale? Aquest és l'apartat, com dèiem, què hem de fer per demanar l'alta en el RELI. Vale? No sé si tots sou usuaris del RELI o no. Vale? En el cas d'això, per sol·licitar l'alta en el RELI, si som usuaris d'àmbit de Generalitat de Catalunya, doncs s'ha de fer sempre un formulari d'alta, vale, que trobareu, ara us ensenyaré, a la web de la Direcció General, vale, i adjuntar aquest formulari d'alta via Evalisa a la cap de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva de Contractació Pública, doncs, demanant l'alta d'aquesta persona com a usuària del RELI. Vale? En el cas dels ens locals, dintre de l'EACAT, vale? Cal que feu una sol·licitud a través del portal EACAT, dintre del catàleg de tràmits teniu un tràmit concret que és sol·licitud d'autoritzacions d'accés al RELI, vale? Dintre del Departament d'Economia. El qual és anar a l'EACAT, catàleg de tràmits, i buscar la sol·licitud d'autoritzacions d'accés al RELI. Pregunten també què passa amb... A veure, un segon que estava al xat. Sí. Què passa si la sol·licitud d'inscripció i un requeriment d'esmena no s'ha complert? És a dir, si es considera que es compleix amb el requeriment de la inscripció o si queda d'alguna manera invalidat? En principi, si no està donat d'alta en el RELI, vale, ha de portar doncs, tant el justificant conforme presentar la sol·licitud com
aquesta declaració responsable que t'han de fer dient que no han rebut cap esmena, perquè podria ser que això que hagin enviat la sol·licitud malament, sense les dades obligatòries mínimes o amb algun error, i nosaltres doncs, els haguem fet un requeriment d'esmenar aquesta sol·licitud, amb la qual ja no s'hauria d'entendre aquesta empresa com a inscrita temporalment, encara que sigui per poder-se presentar. Amb la qual cosa, és obligatori tant el justificant de la presentació d'aquesta sol·licitud com la declaració responsable que fan ells dient que no han rebut ni... que han aportat tota la documentació que han de portar i que no han rebut cap petició d'esmena per part nostra. Les dues coses són necessàries. Queda resposta, gràcies. Vale, aquí tenim una miqueta de resum de les dades del Rally ara mateix, vale? A dia de... al mes d'abril. D'acord? Ara mateix tenim el Rally inscrites 12.137 empreses, d'acord? Algunes més actives que altres, vale? També és veritat. O sigui, aquí, dintre d'aquestes 12.137 hi ha empreses doncs, això que realment són molt actives i tenen les dades molt actualitzades i altres que es van inscriure en el seu moment i doncs, la informació que hi consta és més antiga. Organismes adherits, tant de l'àmbit generalitat com de l'àmbit local, ara mateix tenim 931 organismes adherits en el Rally, d'acord? I de persones usuàries, com vosaltres, en el Rally, ara mateix tenim 2.477 persones, vale? 527 de l'àmbit generalitat, 1.765 de l'àmbit local i 185 d'altres àmbits. D'acord? I el darrer any s'han doncs, emès per part de personal de l'administració pública que ha entrat en la web 19.586 certificats del Rally per a diferents empreses. D'acord? Teniu l'adreça de la bústia del Rally, d'acord? registre@licitadors.eco@gencat.cat, que és l'adreça, diguem-ne, de la bústia on podeu adreçar qualsevol dubte que tingueu al respecte del Rally i nosaltres doncs, la contestarem. licitadors.eco@gencat.cat. Vale? També podeu trucar, si voleu, al telèfon de la Junta Consultiva de Contractació Pública, d'acord? El 93 552 8090 i quan us demani l'extensió 1 és la que fa referència al Rally, d'acord? 93 552 8090 i extensió 1. La Clàudia Samon, perdona, Max, parlava de que hi ha ajuntaments que encara treballen amb sobres físics, és a dir, en format paper, exacte, de les empreses. Vale. Llavors, sobre això, pregunta si les empreses poden al·legar igualment que corroborem les dades a través de Rally. Home, si no ho treballeu... si treballeu en paper, a veure, vosaltres podeu accedir, tenint internet, vosaltres podeu accedir al Rally igualment per comprovar les dades, amb la qual cosa, si l'empresa us ho demana i vosaltres teniu accés i podeu comprovar-ho, podríeu fer la comprovació igualment, podríeu, sí. Físicament, tècnicament podeu. Una altra cosa és que vosaltres, si encara treballeu en paper, però realment, si l'empresa podria demanar-vos-ho. Sí, però al final vosaltres sou els que decidiu. I dues preguntes més pràctiques que també hem comentat sobre si la presentació estarà disponible en algun lloc i si es farem arribar al PDF de la mateixa presentació. Estarà tot plegat disponible també la gravació d'aquesta jornada pocs dies després de la finalització. Tot estarà a la web de l'escola. I... Una pregunta. Les preguntes, recordem, no en el chat, sinó en l'apartat del costat, de Q&A. Sí, tota la gravació com els documents estaran disponibles a la web de l'escola. A més, ara, quan fem la part més pràctica que us vull ensenyar, vale, ja us ensenyaré que també dintre de la... Quasi tota aquesta informació, dintre de la web de la Direcció General de Contractació Pública, des d'on també podeu accedir en el Rally, teniu accés a aquesta informació. D'acord? Vale. Doncs anem a veure una miqueta
surto d'aquí. Vale. Doncs anem a veure una miqueta el tema pràctic, d'acord? Anem a veure, un cop vista la teoria, vale? Anem a veure una miqueta, doncs això, com podeu entrar i què podeu consultar, què podeu veure, i què és realment això del rally. Vale? Vale. Primer de tot, com podem accedir en el rally? Crec que això d'aquí, que em molesta. Vale? Com podem accedir en el rally un cop siguem usuaris? Vale? Doncs, si anem a la web de la Direcció General de Contractació Pública, d'acord? Dintre d'aquí de la nostra web, tenim aquí diversos apartats, vale? Eines de treball, vale? I aquí doncs, tenim, vale? La classificació, tenim el RPC, vale? Tenim altres coses, tenim el punt que fa referència al registre electrònic d'empreses licitadores, d'acord? Si cliquem aquí, vale? Tenim aquí doncs, això, un apartat que ja ens explica doncs, què és el RELI, vale? Tenim aquí el que us deia, l'apartat per inscriure i contractar, que no ens interessaria tant, i el que ens interessava, que comentava abans, de com donar-nos d'alta com a usuaris del RELI. Vale? Tenim aquí això, si som gener i sector públic o si som ens local. Vale? En cas de gener, el que us deia, vale? Per donar d'alta persones en el RELI, cal que prenem aquest formulari, si cliquem aquí directament, ja obrirem el formulari, vale? D'alta eines electròniques, vale? Bàsicament doncs, aquí hem de fer constar doncs, l'entitat que demana l'alta, vale? Doncs, en el cas d'un ajuntament, doncs, quin és l'ajuntament, si és un organisme del sector públic de la Generalitat, doncs, quin organisme, vale? I doncs, aquí constarien les dades de les persones que aquí podem donar d'alta diversos aplicatius. Vale? És comú tant per PSCP com per RPC com per RELI. Vale? És el mateix formulari per demanar alta d'usuaris en els tres aplicatius. Per la qual marcaríem en quin aplicatiu volem donar d'alta, o en diversos, no està limitat, podeu demanar alta a RPC i a RELI, i les dades de la persona, doncs, cognoms, el DNI, el correu electrònic i el càrrec de la persona, si és que té algun càrrec concret. D'acord? Llavors, aquest formulari és el que via Evalisa s'ha de fer arribar a la CAMP de la Secretaria de la Tècnica de la Junta Consultiva de Contractació Pública, vale? La GMFEDAC. Llavors, un cop rebut això, nosaltres ens donarem l'alta i ja us ho comunicarem que esteu donats l'alta com a usuaris del RELI. El cas de personal d'administracions locals i universitaris, via EACAT, vale? Dintre del portal EACAT, vale? El catàleg de tràmits, com es diu aquí, doncs, tenim un punt que és sol·licitud d'autoritzacions d'accés al RELI, on doncs, simplement és emplenar aquesta sol·licitud i enviar-la. I llavors ja se us donarà d'alta també com a usuaris. Vale? Aquí us diu les dades que necessiteu, doncs, bàsicament les que hem vist abans, nom i cognom, NIF, correu electrònic, el càrrec i el perfil o rol que ha de tenir aquest usuari dintre del RELI. Vale? El que us deia, també, dintre d'aquest apartat del RELI a la web de la Direcció General de Contractació Pública, a més de, doncs això, de com demanar l'alta de les persones usuàries i d'accedir al formulari que heu d'emplenar en el cas de que siguin usuaris de la Generalitat i del seu sector públic associat, tenim doncs, més informació sobre el RELI. Doncs aquí, vale? Bàsicament, teniu una mica més resumit tot el que hem vist en aquesta presentació. Vale? Doncs, quin és l'objectiu del RELI, vale? Aspectes essencials, en quins casos és obligatori escriure's al RELI per part de les empreses, vale? La validesa del certificat, vale? Doncs, a la Generalitat i al sector públic. I si voleu més informació, doncs, també teniu aquí la bústia d'accés al RELI. Vale? I dintre d'aquesta mateixa pantalla, vale, tenim el link per accedir a la web del RELI. Vale? Aquí ens surt un avís, continuem a l'aplicació, vale? I aquí tindríem ja l'accés a la pantalla web del RELI. Vale? Com podem accedir? Més senzill encara que fent això, simplement en el nostre navegador
posant Rally, vale? I ja ens apareix també. Vale? Con lo qual, és inclús més fàcil i més directe. Vale? Des del nostre navegador, busquem Rally i ja la primera que ens surt és aquesta pàgina web. Vale? Aquesta pàgina web és comuna, d'acord? Tant si som empresa com si som administració pública, aquesta és la web del Rally, vale? Com us comentava. Tenim dos apartats, la part per a empreses i la part per a administracions públiques. Vale? Dintre de les empreses que tenen accés, doncs tenen un punt per fer la inscripció. Vale? Si volen fer inscripció de l'empresa, simplement venen aquí i accedeixen a la sol·licitud d'inscripció i van emplenant i enviant aquestes dades. Vale? I per a empreses inscrites tenen dos punts. La sol·licitud d'actualització de dades i la consulta de les dades del registre. Per part nostra, vale, els treballadors d'administracions públiques tenim només a l'apartat per a consulta d'empreses registrades i generació del certificat. Vale? Aquest és el punt que us comentava, que moltes empreses es confonen i en comptes d'entrar a consultar les seves dades aquí i generar-se la seva fitxa resum, que és el que ells poden generar, venen directament aquí perquè volen el certificat i com volen generar-se el certificat, doncs cliquen aquí i els donen un error, tot i que estiguin inscrites com a empreses en el Rally, i la persona que accedeix estigui identificada com a representant d'aquesta empresa dintre del Rally, al ser aquest apartat únic i exclusiu per treballadors d'administracions públiques donats d'alta com a usuaris en el Rally, els apareix un error de que l'usuari no està donat d'alta. Llavors, moltes persones pensen que això vol dir que la seva empresa en realitat no està inscrita i és una consulta bastant habitual. Vale? Abans d'entrar a fer la consulta d'empreses, vale, que és el que habitualment més fareu, vull ensenyar-vos, vale, un parell de cosetes més que tenim per aquí. Vale? Aquí tenim un parell de punts pensats sobretot per a les empreses. Vale? Aquí doncs, tenim un link que ens envia aquí doncs, per explicar una miqueta això que és el Rally, vale? I aquest altre, que també és un resum amb informació útil per les empreses, doncs, explicant una miqueta també doncs, que poden, en quins casos és obligatori el Rally, quina informació ha de constar o pot constar en el Rally. D'acord? Aquí tenen un document d'ajuda. Clicant aquí, doncs, tenen un document d'ajuda amb les preguntes habituals. Vale, que pot tenir una empresa, doncs, a l'hora d'informar les dades del Rally. Vale? Tenen diversos punts, amb les qüestions doncs, més habituals que ens hem trobat amb el temps que les empreses doncs, poden tenir dubtes doncs, per intentar doncs, resoldre-les i que puguin ser una mica autosuficients a l'hora de fer aquestes tant inscripcions com actualitzacions de dades. Aquí tenim dos punts més, vale? Tenim aquí un llistat, vale? En el vostre cas tampoc no té gaire utilitat, gaire interès, això és més aviat doncs, per públic en general que vulgui veure doncs, quines empreses estan inscrites, vale? Tenim un llistat amb totes les empreses, vale, que estan inscrites en el Rally amb la seva data d'última actualització, d'acord? És un llistat doncs, molt llarg, vale? Són 122 pàgines, com a tal. Tampoc no és gaire usable, però que per poder-ho treballar sí que es pot descarregar en Excel. Vale? Es pot fer una exportació a Excel. Que ara no veig. Se m'està quedant amagat en algun lloc. Se't deu veure. Ah, aquí. Ho vaig fer l'altre dia i ara no estic veient el botó. M'ha desaparegut, que de vegades amb l'informàtica pot passar. Desapareix alguna cosa d'un dia per l'altre i tens que cridar corrent al Sautic. Vale? Tenim aquí el botó per descarregar l'Excel, vale? Que doncs, això, de cara a poder treure el llistat i mirar doncs, quina empresa està o no està donada d'alta en el Rally o ordenar-ho per dates, el que sigui, doncs és molt millor que no aquest de ser llistat per la web, que no... Però bueno, el que us dic, això per vosaltres tampoc no li veig tampoc molta importància, perquè vosaltres teniu aquí la consulta directa, que és molt,
és molt millor i més, més entrenadora que no anar per aquí, per aquest llistat. Vale? Sobre, i... Perdona, Max, sobre aquest llistat preguntava la Rosa Maria Zazo si tenia un buscador. Entenc que ja s'ha respost la pregunta, no? Correcte, sí, no té buscador. És simplement... però bueno, ja us dic, això no està pensat per vosaltres, vale? Vosaltres teniu... Ara veurem la consulta i, a més, tenim consulta per empresa concreta o per àmbits d'empresa, ja veurem. Vale? Això també és pensat, doncs, o per alguna empresa que vulgui mirar si està donada alta, però, bueno, en principi podria consultar directament les seves dades, o pel públic que vulgui entrar a veure quines empreses estan inscrites en el Rally, doncs, una persona del carrer que no tingui cap... ni part de l'empresa, ni sigui administració, sí que pot entrar a la web i aquí sí que podria entrar, doncs, a veure quines empreses estan donades d'alta en el Rally. No hi ha cercador, vale? El que sí és això, pots tenir un Excel, llavors aquí en Excel pots aplicar filtre doncs, per nom de l'empresa o per data d'actualització, que no són les dades que tenim. Vale? Però ja us dic, no és la idea que vosaltres entreu aquí a buscar les empreses. Vale? Ara veurem com és el més aconsellable que feu vosaltres. I una pregunta sobre, doncs, una pregunta més operativa sobre els usuaris. La Mercè García pregunta que fa molt de temps van donar d'alta una usuària del Rally, però que només va haver d'entrar-hi un parell de vegades. Vale. Pregunta sobre si aquest usuari caduca i si s'ha d'actualitzar d'alguna manera. Caducar no caduca, el que sí que ens obliguen a fer neteges temporals i cada X temps els serveis tècnics de tot el tema de protecció de dades i d'eines informàtiques ens obliguen a fer neteges d'aquells usuaris que fa molt temps que no accedeixen, amb el qual podria ser que aquell usuari estigui inactiu, o sigui, intenti entrar i no li funcioni. En tot cas, que provi d'entrar, vale? Si pot accedir, perfecte. Si veu que intentar doncs, identificar-se li dona problemes, que ens enviï un correu a la bústia, vale? registre@licitadors.eco@gencat.cat i ens ho comenti. I mirarem a veure doncs, si es pot activar directament o si cal que faci una nova sol·licitud. Segurament es podrà activar directament. Que faci la prova i que ens diguis d'algun problema per la bústia i ja li resoldrem. I seguint amb el tema de la consulta d'empreses, la Mari Carme Torres, que segurament és una pregunta que es respondrà a continuació, pregunta si es pot fer una consulta d'empresa quan ens donen el número d'inscripció o únicament es pot fer amb el CIF, no. El nom d'empresa no. I data. Sí, el número d'inscripció no serveix per això. De fet, sí. Ara ho veurem. Si la consulta d'empreses es pot fer per NIF o nom, o sí que podem fer una consulta més genèrica per àmbits d'empresa, vale? Però no per número registral. No es pot cercar per número registral. Gràcies. Molt bé. Vale, i tenim aquí sota un altre llistat. Vale? Aquest és el llistat d'aquelles empreses que estan en provisió de contractar. Vale? Nosaltres, quan fem la consulta concreta d'una empresa, si estiguessin situació, ara ho veurem, ara farem una prova, vale? Ja ens apareixeria doncs, la indicació de que està en provisió de contractar i totes aquestes dades, vale? Doncs, des de quina data fins a quina data, en base a quina causa legal i per quin àmbit, vale? Però també això també de cara a vosaltres sí que us pot interessar mirar quina és la llista d'empreses que ara, a dia d'ara estan en prohibició de contractar, però més enllà d'això, doncs, sí que interessa doncs, això a les propres empreses o a persones particulars que els hi pugui interessar. Vale? Vosaltres podeu consultar aquest llistat, doncs, tenim això, les dades de la persona física o jurídica que està en prohibició, per quin àmbit està en prohibició i doncs, la data de resolució de la prohibició de contractar i la data d'inici i fi dels efectes i la causa legal en base a la qual està en prohibició. Però ja us dic, això és un llistat. Quan nosaltres ara farem la consulta, vale? Quan fem una consulta d'una empresa en concret, si es troba en aquesta situació, també ho queda clar. Es veu clarament doncs, que està en aquest cas l'empresa. I ara sí, doncs, anem a dintre de la web del Rally, vale? que és el que realment us interessa a vosaltres, vale? Que és la consulta de les empreses que estan registrades. Vale? Entrem dintre d'aquí, vale? Entre la web del Rally,
a la part d'administracions públiques, consulta d'empreses registrades. Vale? Aquí ens demana que accedim. Vale? Ens demana que ens identifiquem amb el certificat electrònic. Vale, doncs. Ens identifiquem. Vale? I entrem en aquesta... en aquesta pantalla. Vale? Com veieu, hi ha dues opcions. Tenim dos formes de fer la consulta. Una, per empresa directament. Vale? Si cliquem aquí, doncs, podem fer la cerca per NIF, CIF, passaport de l'empresa o persona jurídica o física. Vale? Per denominació, vale? Aquí és un cercador que, doncs, si posem, ho invento, obres... doncs et cerca totes les empreses que tenen aquesta paraula a la seva raó social. ¿Vale? Con lo cual, si és algo molt genèric, ja ens diu, ¿vale? Hi ha massa resultats trobats per aquests paràmetres de cerca, et mostra els 50 primers, ¿vale? I ja et diu que bueno, si vols, si no ets aquí, que acotis una miqueta més la teva cerca. ¿Vale? Nosaltres, de tot aquest llistat, doncs, clicant aquí a sobre del NIF, entraríem a les dades d'aquesta empresa. ¿Vale? Com veieu aquí, en el cas que alguna d'elles estigui en posició de contractar, vale, ja surt aquí un avís. Vale? Si entréssim dintre, llavors entrarem en una, veurem que també torna a insistir que aquella empresa està en prohibició i ens apareixen totes les dades de la prohibició. Vale? Doncs, per quin àmbit, en base a quina causa legal i la data d'inici i fi de vigència d'aquesta prohibició. Tornem enrere una miqueta, ¿vale? Perquè abans d'entrar més al detall a la consulta de l'empresa, tenim aquesta altra opció, ¿vale? Per no cercar una empresa concreta, sinó poder fer la cerca d'empreses segons activitats o àmbits geogràfics. ¿Vale? Si cliquem aquí, tenim un cercador. ¿Vale? Tenim un cercador amb diferents criteris de filtre que podem aplicar en aquest... en aquesta cerca, vale? Per tant, podem buscar doncs, per tipus d'empresa, vale? Si és pime o no pime, per municipi, podem posar el Prat de Llobregat, que és on soc jo. Vale? Podríem buscar, si volem que sigui una empresa de tipus social, doncs quina empresa o alguna forma jurídica en concret. I apliquem el filtre. En aquest cas, d'empreses en el Prat de Llobregat, que és la població que he posat, que la forma jurídica sigui anònima, només tenim dos. Vale? Doncs, podríem entrar. Vale? Nova cerca. Vale? Podríem doncs, això, buscar qualsevol municipi o filtrant doncs, això per algun tipus concret que ens interessi de forma jurídica de l'empresa. Vale? A més d'això, vale, tenim la cerca per activitat empresarial. Vale? Dintre d'aquí doncs, podem triar doncs, obres, serveis, subministraments, consultoria d'assistència, gestió, consorci, consorci de serveis, consorci de la pública. Vale? I per poder fer això, vale, hem de posar doncs, algun dels subgrups. Vale? Podem buscar per diversos grups o subgrups. Vale? Podem buscar perquè l'empresa doncs, que tingui algun d'aquests subgrups, vale? O que els tingui tots. Vale? Doncs aquí tenim tot un fotimer de subtipus d'activitats d'empresa. Vale? Per fer una cerca doncs, a les empreses que estan inscrites en el Reli amb aquestes activitats. Vale, per si s'interessa fer una cerca més general d'empreses i no més al detall. Tot i que suposo que habitualment el que més ens interessa i el que més habitualment és consultar l'empresa concreta que es presenta i per veure les seves dades i documents. D'acord? Disculpa, Max, per tancar el tema de la prohibició de contractar, la Mònica Vincent preguntava
Si en un àmbit està, bueno, té aquesta provisió per ser contractada, sí, es pot presentar a altres àmbits. Sí, sí, la provisió és només per l'àmbit concret. O sigui, torno un moment per ensenyar-vos això i després tornem a veure. En aquest cas concret, vale, per exemple, doncs l'empresa aquesta, Construccions i Cart S.A., vale, l'àmbit de la provisió és l'Ajuntament de Torelló, amb la qual no pot contractar amb aquest ajuntament concret. Vale? Amb tota la pesta d'ajuntament sí que pot contractar. Vale? Si la provisió fos d'un àmbit més ampli, també ho diria aquí. Vale? Si fos doncs, per contractar amb la Generalitat o amb tot l'àmbit local, etcètera. Però és només l'àmbit concret amb el qual no pot contractar. Podria contractar amb qualsevol que no fos aquesta entitat. També preguntava la Núria Bonet sobre a què fa referència la data d'informació registral. La data d'informació registral... no sé on ha vist aquest camp, però bueno, en principi és la data en què es registra l'empresa en el REVI. Val. I després la Maria Fèlix pregunta si teniu contemplada la possibilitat d'inscripció d'una empresa com a CETIS i no com a CET. Si s'ha fet alguna modificació. Encara no, però sí que perquè... No per aquí pel Reli, però per en la registra pública de contractes dintre de les opcions que tenim per identificar les empreses que són de l'àmbit social. Ara mateix també tenim els EIs, empreses d'inserció, i els CET, però sí que és veritat que estem contemplant el tema d'informar també els CETIs. Per tant, en el REL encara no s'ha comentat, però segurament en breu hi haurà també aquesta opció. També, sí. Ara mateix no, ara mateix encara no, però suposo que sí, que no triguem gaire a tenir també aquesta tipologia identificada concretament. I una consulta tancant, suposo, el tema de la prohibició de contractar. La Maria Isabel pregunta com s'identifiquen les empreses en prohibició. Has comentat, no?, que hi havia diversos avisos. Correcte, també... sí, ja veurem. O sigui, tenim el llistat aquest que hem vist, vale? on surten totes les que tenim en prohibició de contractar ara mateix, vale? I, a més, del llistat aquest, quan nosaltres busquem una empresa, si està en prohibició, doncs ens apareix l'avís. Per exemple, ara anem a fer la cerca d'una empresa. Vale? Aquí, al posar la consulta, vale? al ficar la consulta, doncs podem fer la cerca per NIF o nom. I tenim dos camps que fan referència a la data. Vale? Una és la data a la que demanem les dades. Per defecte és el dia d'avui sempre, perquè és avui quan demanem les dades. I l'altra, que també per defecte posem la data d'avui, que és a quina data volem nosaltres la informació del registre. Amb la qual estem demanant avui la informació que hi ha al registre avui. Vale? Això ens valdria perquè si ens interessa buscar la informació que hi ha al registre, no avui, sinó la que hi havia fa un mes, vale? Doncs si en comptes de posar el dia d'avui, posem el 26 de març del 2022, la informació que veurem, vale, d'aquella empresa no serà la que consta en el REVI en el dia d'avui, sinó que serà la que constava en aquell moment en el REVI. Vale? Per al cas que vulguem doncs, consultar doncs, això, en el moment en què es va fer la sol·licitud de la petició de licitar, doncs quina informació constava en aquell moment, si no a posteriori quan nosaltres revisem, per exemple. D'acord? Anem a fer el que comentava la companya. Vale? Anem a veure una empresa, vale, que està en prohibició de contractar. Vale? Anem a cercar-la. Podem cercar per NIF o per nom. Jo tinc aquí el NIF. Vale? Cercaré per NIF directament. Vale? I veurem que en el cas d'aquesta empresa, vale? El primer de tot que ens apareix és a l'acceptar aquest NIF, és un avís en pantalla, en vermell, que ens diu que aquesta empresa es troba en situació de prohibició de contractar. Vale? Amb la qual ja ens està avisant que està en prohibició. No sabem encara doncs, això, per quin àmbit ni fins quan, però sabem que està en prohibició. I dir que per generar el certificat de l'empresa continuem clicant al botó consultar empresa. Empresa,
Vale? I entrem a les dades del rally d'aquesta empresa. Vale? Aquí ens torna a avisar, vale, que aquesta empresa està en situació de prohibició de contracte. Tenim aquí les dades de l'empresa, doncs el nom, vale, l'adreça, tot això. I aquí baix, s'aparteix una mica d'aquí, això l'estona va molestant. Vale? Les dades específiques de la prohibició de contractar d'aquesta empresa. Vale? Doncs la causa legal, en base a quin article de la llei s'ha establert aquesta prohibició de contractar. L'àmbit del qual està prohibició de contractar és l'Ajuntament de Sant Sobirà d'Anoia. La durada d'aquesta prohibició, vale, que són 12 mesos, i des de quan fins a quan és vigent aquesta prohibició de contractar. D'acord? Con lo qual, és el que us deia. Podeu fer la cerca doncs, del llistat per veure totes les que estan, o directament, quan vosaltres busqueu una empresa que, doncs, que es pot presentar a un concurs o que consulteu les seves dades, si aquesta empresa estigués en prohibició de contractar, doncs us sortiria aquí indicat clarament que està en prohibició i doncs, per quin àmbit i per quin termini. Vale? Tot i així, doncs, teniu aquí també l'opció per generar el certificat o imprimir les seves dades. D'acord? Llavors entrarem en detall a veure tota la informació que podem tenir en una empresa, vale? Però abans vull ensenyar-vos un parell de cosetes més al respecte d'empreses especials, diguem, o que poden tenir algun avís concret, com és el cas d'aquest cas de les empreses en prohibició de contracte. Vale? Perdona, Max, la Noemi Cardona pregunta que pel que fa a aquesta prohibició de contracte, les dades inici, efectes i data fi, amb què es basen aquestes dades una administració per posar aquests terminis? Les administracions, quin seria els motius o amb què es basa? Bàsicament, espera que torno a entrar. Ara faré la cerca per nom, perquè veieu que funciona per nom. Vale, en cas que busquem per nom, vale, en aquest cas només n'hi ha una amb aquest nom, ja m'entra directament també. Vale. Les dates. Vale. Bàsicament, la data de resolució és quan es signa la resolució de la prohibició de contractar. Vale? I la publicació és quan es publica, que sol ser la mateixa data, perquè quan s'assigna es publica automàticament aquesta resolució. I la data d'efecte d'aixecament és això, aquesta resolució que es publica, segons la qual es prohibeix el contracte a l'empresa doncs, amb l'àmbit que sigui, determina doncs, una data d'inici dels efectes i un termini de durada d'aquesta prohibició. Per la qual cosa, la data d'efecte i el termini o l'altre aixecament ja ho estableix la pròpia resolució i surt publicada. No, bàsicament, les dades són aquestes. Tot això és quan es fa la resolució de prohibició de contractar, ja ho determina tot. Tant quan s'assigna i es publica aquesta resolució, doncs és aquesta data, i els efectes els determina la pròpia resolució. Vale? Seguint amb la prohibició de contractar, la Marisa Martínez torna a preguntar. Com la Junta Consultiva de Contractació Pública sap o té coneixement d'aquesta prohibició i com s'incorpora aquesta empresa al llistat o com bueno, de manera es fa constar? Sí, se'ns comunica. A veure, teòricament la pròpia empresa hauria de comunicar-ho, però normalment no va així. Normalment ens ho comunica segurament normalment a l'òrgan de contractació que en aquest cas, per exemple, doncs, l'Ajuntament de Sant Sadurní d'Anoia. Vale. Però bueno, hi ha diverses vies, això. L'empresa hauria d'informar-nos també si està en prohibició de contractar. Hi ha diverses vies. En alguns casos és... Sí, però bàsicament són... L'agència de competència crec que alguna vegada també ens ha comunicat. I el tema d'incorporar-ho és d'ofici per part nostra. O sigui, nosaltres, dintre de l'aplicatiu... que tenim per informar, bueno, per revisar i autoritzar les dades que ens aporten les empreses i de facto doncs, incorporar-les en el REVI, tenim un apartat per indicar doncs, la informació de la prohibició de contractar i lligar-ho en l'empresa que és. Llavors, tant si ja està una dada d'altra empresa, doncs simplement
doncs incorporem aquesta informació a l'aquesta informació que està que té l'empresa, llavors perquè aparegui aquí a la web. I si encara no està donada a l'empresa en el rally, doncs tenim un apartat per d'ofici inscriure amb unes dades mínimes aquesta empresa per poder-la fer constar com a prohibida. I seguint amb aquest tema, com una administració està facultada per imposar aquesta prohibició i si ho fa, doncs com ho fa constar el rally que aquesta prohibició està vigent? Això, per aquestes coses ja de... clar, per això, tant, per àmbits de tema jurídic, si de cas això tenen algun dubte, millor que truquin directament aquí a la Junta Consultiva i facin la consulta a l'àrea jurídica. Perquè jo el tema aplicatiu i això sí, però ja a l'àmbit jurídic ja se m'escapa bastant i per no enganyar-vos, millor tots els temes aquests consultes més de l'àmbit jurídic i d'això, feu la trucada. Truqueu aquí al telèfon de la Junta Consultiva, vale? El 93-552-8090, i feu la consulta a l'àrea consultiva o a la bústia del registre ja li passaré jo a l'àrea jurídica nostra, vale? Perquè us ajudarà millor en aquests casos més de l'àmbit de la llei. I sobre aquest tema també, com us fem arribar a l'acord de prohibició de contractar? El mateix. La Cristina. El mateix. O truqueu directament aquí a la Junta Consultiva i consulteu a l'àrea jurídica. Són els que s'encarreguen d'això, l'àrea consultiva de l'àmbit jurídic, s'encarreguen de tot aquest tema i aquí a mi se m'escapa una miqueta ja. Llavors, això, feu la pregunta directament o, si no, amb la bústia del rally, doncs envieu la consulta, jo li reenviaré a la bústia de la Junta Consultiva de l'àmbit consultiu jurídic perquè us ho diguin millor, perquè jo ja dic el tema pròpiament de la eina sí que el controlo més, però tot el tema de l'àmbit legislatiu doncs ja se'm escapa més, llavors millor que ho facin elles. I la Vanessa Figueres preguntava quan sol·licitem generar el certificat que s'obté d'aquesta prohibició. Bueno, sí, és el mateix. Si generem el certificat d'aquesta empresa amb prohibició, se genera un certificat com el de qualsevol altra empresa, ¿vale? Però en el que consta doncs, que l'empresa està en prohibició de contractar. Vale, sobre aquest tema que van, suposo que reblant també en això, el Jordi Santamaria comentava que l'empresa Conspay i Servial va ser declarada en prohibició de contracte ja que va falsificar factures, tot i que la documentació presentada en un requeriment era de baixa desproporcionada. Vale. És una empresa molt perillosa i que fa il·legalitats. Entenc que... Sí, bueno, surt aquí, està prohibida. Sí. Exacte. La tenim com a prohibició, sí, Conspay. Va, aquesta està prohibida en dos ajuntaments ara mateix, que Sant Quirze i Llinars, em sembla que la tenen prohibida. Va, gràcies. Merci, Max. Molt bé, doncs continuem amb altre tipus d'empreses que us donen missatges diferents a l'habitual, ¿vale? que us vull ensenyar abans d'entrar en una empresa a veure què podem consultar. ¿Vale? Primer de tot, bueno, segon que hem vist el tema de les prohibicions, ¿vale? Vull que veieu què passa quan, si busquem una empresa, ¿vale? Que... aquí ja la tinc. ¿Vale? Que ha presentat una sol·licitud d'actualització de dades. Vale? En el cas de que tinguem presentada per part de l'empresa una actualització de dades del rally, però encara no l'haguem autoritzat nosaltres, o sigui, el procés és que ells fan aquesta sol·licitud d'actualització de dades i nosaltres, com us vaig comentar abans, tenim aquest termini d'un mes per doncs, revisar les dades i documentació que ens aporten. I realment, doncs, si és tot correcte, doncs, actualitzar aquestes dades o, en el cas de que no ho sigui, doncs requerir l'esmena corresponent o no actualitzar segons quines dades, sinó aportar la documentació
acreditativa correcta que ens han de portar. Llavors, en aquests casos, vale, d'aquestes empreses que tenen presentada una sol·licitud d'actualització, con la qual està presentada però no autoritzada per nostra, us apareix aquest avís a vosaltres. Vale? Us avisa, vale, de que ells, en data, en aquest cas 25 del 4, o sigui que ahir van enviar una sol·licitud d'actualització de dades i que, doncs, això, que tenim un termini màxim d'un mes per... doncs per autoritzar aquestes dades. Vale? Ja et dic, ara mateix estem anant bastant més ràpid. Però tot i així, vale, podeu continuar. Vale? Això no vol dir, aquest missatge no vol dir que no podeu consultar les dades d'aquesta empresa. Eh? Si cliqueu continuar, entreu dintre de l'empresa i clar, no podreu consultar les dades que va aportar, diguem, en aquesta darrera actualització que va fer en data 25 d'abril. Però les que estan pintades sí que podeu, vale? com amb qualsevol altra empresa, podeu entrar a consultar totes les dades i a generar-vos el certificat o la fitxa. D'acord? En el cas d'aquestes empreses que ara, amb aquest canvi que hi ha hagut a la llei, ja no és obligatori que estiguin inscrites com a tal per presentar-se als procediments oberts simplificats, sinó que només en que hagin fet la sol·licitud i ho puguin acreditar juntament amb la declaració responsable de, doncs, de que han aportat tota la documentació i de que no han rebut cap petició d'esmena per part nostra. D'acord? En aquest cas, si fem la consulta d'aquesta empresa, doncs el mateix, ens surt un avís que ens indica, doncs, que en data tal, o sigui, aquesta ha sigut avui, ens han enviat una sol·licitud d'inscripció, vale? Con la qual sí que es pot comprovar, doncs, que realment ha enviat la sol·licitud d'inscripció, a part d'aquells ens puguin fer arribar el certificat de la presentació, del justificant, i en quina data ho han presentat. D'acord? Per tant, sabem si aquesta data és realment anterior a la fi de la presentació de les ofertes. Vale? I el mateix d'abans. Vale? Ens diu que tenim un mes per autoritzar tot això. Dic, ara mateix estem anant, sobretot amb inscripcions, molt més ràpid. Vale? El tema d'inscripcions estem anant pràcticament al mateix dia. De fet, aquesta l'han fet avui i perquè no tenia cap altra que ensenyar-vos perquè ja estaven totes les d'ahir estaven totes fetes. ¿Vale? En aquest cas, com encara no tenim res, perquè això és una inscripció, no una actualització de dades, ¿vale? I encara no està autoritzada pels nostres tècnics, doncs no tenim res a què consultar. Vosaltres no teniu opció de consultar les dades d'aquesta empresa, ¿vale? Perquè encara no està inscrita en el RELIC, amb la qual només teniu aquest avís on us surt que l'empresa ha presentat en aquesta data la sol·licitud i ja està. Vale? No podeu accedir a cap altra dada d'aquesta empresa. Perdona, Max, sobre les dades. Digues. Que volen actualitzar les empreses, el Josep Martínez pregunta com sí. Les coneixen, com saben quines dades volen actualitzar. Les empreses... Entenc que sí. Bueno, ells poden actualitzar... Bueno, jo contesto i si vol repreguntar, que repregunti. Sí, sisplau. Ells dintre del diguem-ne, del rally hi ha tota una sèrie de dades que ara veurem, vale? Doncs això, solvències d'experiència tècnica, tema d'acreditacions i certificacions, documents... Ui, diu que l'internet no m'està anant molt bé, em sembla, eh? De moment se't sent bé, vale. Se't veu bé. Sí, no, m'has dit un missatge raro d'aquí de que l'internet no està molt fi. Vale, el que us deia, ells tenen tots els diferents apartats amb tota la informació que poden penjar en el RELIC. Llavors, ells sí que tenen dintre de les seves dades d'aquí a la web un apartat que nosaltres no veiem, no tenim, com a administració, que fa referència a properes caducitats, amb la qual sí que tenen, doncs, per tots els apartats de tota la documentació i informació que hi ha al RELIC, doncs, dels que tenen ells informats, vale? Si no tenen informat, doncs no els apareix la caducitat, doncs quan li caducaria, per saber doncs, què és el que tenen caducat o a punt de caducar per poder actualitzar-ho. No sé si es referia a això. Sí, es referia, bueno, com em repreguntava i volia dir que si l'empresa sí. Ha enviat a la Junta, entenc, una actualització de dades,
com l'entitat o nosaltres, en aquest cas comenta el Josep, podem saber quines són les dades que volen actualitzar. O sigui, les darreres que han volgut actualitzar. Entenc que sí. No poden ser. O sigui, ells poden veure les dades que té l'empresa. Un cop feta l'actualització per part nostra autoritzada, ells consultaran les dades que hi ha en aquell moment a l'empresa, amb la qual cosa seran les últimes actualitzades, l'última actualització que hagin fet. O sigui, ells poden consultar el que hi ha en el rally, amb la qual cosa poden veure el que és en aquell moment. Clar, entenc que és per fer un matching entre les anteriors i les actualitzades. Sí, suposo que es refereix a això. Es van actualitzant, o sigui, aquí les antigues continuen sortint fins que deixen de ser vigents i les actualitzades s'afegeixen, amb la qual cosa el que vosaltres veieu és la foto actual, o sigui, és tota la informació que hi ha en aquell moment actualitzat i el que no estigui actualitzat, que era més antic, però que encara està vigent i, per tant, encara apareix a la web. Però si han fet una actualització, les dades que han actualitzat les veureu també. Són les últimes, en teoria. Sobre la data d'informació registral que comentaves abans, la Vanessa Figueres pregunta, quan volem fer una consulta d'una empresa que s'ha presentat en una licitació, la data aquesta d'informació registral ha de ser la data límit per a la presentació de les ofertes? Clar, el tema és... Sí, perquè si vosaltres requeriu que en data que acaben les ofertes compleixin o tinguin una determinada informació, doncs hauria de ser la data aquesta. O sigui, hauríeu de mirar si busqueu a posteriori de que acabi aquesta data, doncs hauríeu de mirar amb data d'informació registral l'últim dia de presentació de les ofertes, sí. Perquè sigui la informació que tenien en el rally informada en aquell moment que va tancar el període de presentació. Gràcies. Vale, doncs anem a entrar en una empresa, diguem, normal, d'acord? En una empresa que ni està en prohibició, ni té una sol·licitud d'inscripció feta, ni una actualització, sinó que no, ja té tot correcte. A veure, no entra en aquesta, que tingui bastanta informació. Vale. Quan entrem a l'empresa, vale, què tenim? Doncs, primer de tot, tenim això, una pantalla amb unes dades bàsiques. Vale, doncs això, el nom de l'empresa, el nom de l'empresa, quan s'ha inscrit al rally, vale? Això són dades que hem posat nosaltres, vale? Quan donem les dades i la informació registral en el rally de quan ho demanem, que és d'avui. Vale. Informació de tot el tema de domicili de l'empresa, adreces electròniques, vale. Si volguéssim generar el certificat directament, podríem clicar aquí per generar el certificat o per imprimir, que és el mateix per la signatura electrònica del certificat. Vale. Cliquem aquí i tindríem el certificat d'aquesta empresa en el rally. Aquí tindríem tota la informació en el certificat. Vale. Clar, això està bé, vale? Aquí tenim això, tota la informació de l'empresa, vale? Ens surt aquí el certificat, pues, l'assegurança, els comptes, cifra global, tot el tema de les experiències tècniques, de serveis, subministraments, el que sigui per cada cas de cada empresa, vale? Etcètera. Però, de cara a tenir el document, és perfecte, però de cara a nosaltres poder-ho consultar potser és més fàcil i més pràctic, doncs més que obrir el certificat i mirar-ho, doncs anar directament als diferents apartats per veure la informació que té aquesta empresa informada. D'acord? A més, vale, veurem que en els diferents apartats, a més de poder consultar la dada, podrem veure el document que acredita aquesta dada, vale, amb el qual doncs, ens afegeix. Vale. Aquí tenim l'adreça per notificacions, vale. Si han fet constar una adreça diferent per notificar-li coses, doncs tindríem aquí en aquest apartat doncs, quina adreça volen ells que se'ls notifiquin les coses. Vale? Aquí, en apoderats, doncs, tenim les persones o persones que s'han donat d'alta com a apoderats d'aquesta empresa. Vale?
I aquí podríem veure els documents associats amb aquesta informació. Vale? Cliquem aquí, visualitzar documents. Vale? Què tenim? Doncs tenim els DNIs de la persona. Vale? Tenim, tant el, tenim aquí primer i aquest és el més nou, vale? Més actualitzat. I tenim també el protocol. Vale? Cliquem aquí, doncs s'obrirà el, els poders, vale? On consta doncs, els poders d'aquesta persona com a representant de, vale? De l'empresa. Disculpa, Mac, abans de seguir amb la pròpia sessió, hi ha dues preguntes operatives sobre la pròpia jornada. La Mercè Curto pregunta si es podrà trobar la sessió properament. Hem comentat, oi, que... Sí, sí, en principi es gravarà i estarà a la web de l'escola. I la segona pregunta més pràctica és si hi ha alguna pausa prevista a aquesta jornada. No tinc prevista, clar. En principi és fins a les 12:30, però és veritat que realment tampoc no durarà tant. Con lo cual, quasi prefereixo fer-ho de seguit i acabar abans que no fer una pausa al mig. Con lo cual, no. Però no ens quedem gaire més ja, perquè ja us dic que ara us ensenyarem doncs, els diferents punts i documents que podeu consultar en el Rally i les últimes preguntes que vulgueu fer i ja està. Con lo qual, jo crec que no farem pausa al termini. I una altra pregunta també relativa una mica més a l'operativitat del propi Rally, usuaris, etc. Sí. Llavors, el Curull pregunta que, bueno, hem comprovat que a EACAT ella està donada d'alta al Rally, però quan hi accedeix em surt error d'identificació d'usuari. Potser també és extensible a algunes altres persones que ara mateix estan a la jornada. Podria ser el cas que he comentat, que estigués donada d'alta com a usuària, però ja et dic, o que si fa temps que va estar sense accedir es desactivés, o inclús algun problema amb l'assignatura electrònica o amb la pròpia EACAT. Si de cas, que faci una cosa, és el mateix, que ens enviï la consulta a la bústia del Rally, de la bústia de barra baixa licitadors, puneco@gencat.cat, i que ens comuniqui el problema que té i mirarem si que consti realment donada d'alta com a usuària del Rally activa i si és el cas que sí que està així, doncs miraríem a veure amb els tècnics si és un problema d'EACAT o de què és un problema. Però en principi hauria de funcionar sense un cop donada d'alta com a usuari, en principi no hauria de donar problemes amb EACAT. Però bueno, que ens faci l'incidència i ho mirarem. Una recomanació, suposo que també abans d'obrir la incidència de l'Olga Lleó, li comenta que doncs, pot accedir sempre amb la TCAT i sovint doncs, és més útil fer-ho així que no pas amb les claus. I bé, sí. Abans de cobrir incidència, suposo que pot provar també en cas que tingui la TCAT. Sí, la tesi. Sí. Merci. Molt bé. Vale. Doncs més cosetes. Vale? Ja hem vist aquí, tenim la informació això dels representants apoderats que pugui tenir l'empresa i podem veure això, doncs, tota la documentació, tant DNIs com protocols en els quals consta els poders i la vigència d'aquests poders de la persona o persones que estiguin inscrites. Vale? Aquí a epígrafs de l'IAE doncs, podem veure doncs, a quin epígraf o epígrafs de l'IAE estan donats d'alta, vale? I això, si estan al corrent, si estan exempts del pagament, vale? I també doncs, podem clicar aquí per veure el document, vale? Els documents relacionats amb aquests epígrafs. Vale? Aquí tenim doncs, això, les diferents documents d'alta IAE, vale? Aquí on consta que està exempt. Aquí, per exemple, doncs, cliquem aquí i podem veure doncs, la documentació. Veure, molt en petit, però bueno, podem ampliar una miqueta. Vale? La documentació d'alta en l'epígraf corresponent de l'IAE. Vale? Tenim aquí...
Vale? Aquí on fa constar que està exempt de pagar. Vale? Deu que factura menys d'un milió d'euros a l'any. D'acord? Bueno, això que no només tenim les dades de la informació, sinó que a més tenim i podem veure i podem descarregar-nos i els documents que acrediten aquesta informació, vale? Objecte social, vale? Que veuríem l'objecte social de l'empresa, vale? Autoritzacions, doncs aquí, vale? El document del transport de persones, vale? Que caduca el 2024, vale? El mateix, si cliquéssim aquí els documents, doncs podríem entrar a veure, vale? A veure, per exemple, aquesta última, l'autorització aquesta de transport de persones. Aquí la targeta de transport de persones. Vale, en base a la qual... Vale? Aquí el que parlàvem, el tema de les tributàries. Vale? Doncs aquí, vale? Tenim en aquest apartat, vale? Doncs tant l'agència tributària, aquí amb la Generalitat o amb la Tesoreria de Seguretat Social, doncs tenim si estan o no subjectes amb aquesta i la data de caducitat d'aquest certificat, o sigui, quan li caduquen les tributàries. Vale? En el cas que tinguem el document, vale? Podeu consultar-lo aquí clicant document. Vale? Aquest no em deixa accedir. Aquests, com no els envien ells, sinó que és automàtic via la pica, vale? A vegades la connexió, vale? dona problemes. Vale? El que us deia, aquestes dades ells les poden actualitzar, de fet, ells poden enviar aquests documents, però no fa falta, vale? Perquè automàticament el Reli va fent la consulta via PICA en aquestes transaccions, tant en seguretat social com en tributària, demanant doncs, per cada empresa si es troben o no positius de en aquests certificats, vale? Con lo qual les dades estan actualitzades sempre automàticament per part nostra, no? No cal que l'empresa vagi enviant, vale? Con lo qual en principi sempre són correctes aquestes dades, vale? Ja us diu aquí, vale? Dades obtingudes a través de serveis d'interoperabilitat. Vale? Aquí la classificació empresarial, vale? Doncs, en cas que l'empresa estigui classificada, tenim aquí doncs, en quin grup i subgrup, vale? Solvència econòmica financera, doncs tenim aquí els diferents punts de solvència. Tenim els comptes i la xifra de negoci i el tema de l'assegurança. Doncs també el mateix, si cliquem aquí, vale, doncs tenim les dades de l'assegurança, vale, doncs amb quina entitat, per quin import i fins quan. I en cas que vulguem veure la documentació associada amb això, doncs cliquem aquí al botó visualitzar i tenim les diferents assegurances que ens ha anat presentant els diferents anys. Vale? Amb els comptes, el mateix. Cliquem els comptes. Vale? Tenim els comptes dels darrers 3 anys. Vale? I si volem veure el document que acredita aquesta informació dels comptes anuals, doncs cliquem visualitzar documents i el mateix. Vale? Tindrem accés. Vale? Tenim aquí el 18, per exemple, el 19. El 19. Entres els comptes. I pots veure per cada any doncs, el document, vale? Acreditatiu, vale? Dels comptes presentats al registre mercantil. Max, perdona, la Yolanda García pregunta que si no hi és el document i només hi ha la data de caducitat, es dona per vàlid el tema de les obligacions tributàries, la seguretat social, perquè comenta que en aquest exemple que sí, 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 no hi ha el document de la seguretat social. Correcte, sí, es dona per vàlid perquè ja és automàtic. O sigui, no és que ells ens hagin de presentar que ho poden fer, però no és necessari que ells presentin cap document. El propi sistema
va demanant periòdicament a la via PICA el certificat, con lo qual ja és, no cal que estigui el document, es dona per vàlid, sí. Vale. I la Meritxell López em pregunta que, tot i que està indicat per consultar empreses licitadores al Reli en un procés de contractació, si quan tramitem un contracte menor tenim dubtes sobre una empresa en concret, podem provar que si està escrit al Reli i mirar si té la documentació necessària. Sí, clar. Sí. A part, sempre... Clar. El Reli és una eina a la vostra disposició. O sigui, vosaltres, un cop teniu accés, podeu entrar a consultar les dades de les empreses que vulgueu, clar, per suposat. Sí. I després també hi ha una altra pregunta sobre si hi ha manera de consultar tota la documentació sense haver d'accedir individualment a cadascun d'aquests conceptes. Bueno, no. El que sí que tens és... Espera, vaig tornar un moment. Si generem el certificat, vale? Aquí sí que surt en aquest PDF, vale? Surt aquí tota la informació... Vale, amb els diferents apartats. Doncs aquí tenim tot el tema de les tributàries, l'objecte social, vale? Tenim aquí l'IAE, vale? El tema de representant, tenim la classificació, tenim les assegurances, els comptes, la xifra... Vale? Aquí tenim, vale, tot el tema de les solvències tècniques. En el certificat ho tenim tot, vale? Con lo qual, si ens interessa més això, imprimir el certificat i tenir-ho tot junt i mirar-ho de... Pues, això. El tirón tindríem tot resumit com en el certificat, vale? O aquí en l'imprimir, que és el mateix certificat o sense assignatura, vale? És com una fitxa resum de les dades de l'empresa, vale? Si no volem anar al detall a mirar punt per punt el que consta i els documents, doncs sí que tenim aquí, doncs, el resum de tot el que hi ha informat per aquesta empresa, vale? Però això, si volem comprovar i volem veure el document, doncs tenim l'opció de fer-ho també, vale? El mateix, tema de solvències tècniques, vale? Doncs tenim això. En aquest cas tenim només serveis, vale? Perquè només han informat d'experiència en serveis. Doncs això, principals serveis dels darrers 3 anys. Si cliquem aquí, doncs tenim la dada de cada experiència i clicant aquí, doncs entraríem, vale? A la dada en concret. Vale? I si visualitzem els documents, podem entrar a veure els certificats de bona execució que ens ha adjuntat. Vale? Tenim aquí tots, vale? Pues podem clicar aquí i podem anar mirant els certificats que ens ha portat en el Reli, doncs aquesta empresa. Això, deixem aquí perquè de vegades triga una miqueta en obrir-se. Vale? Ja s'obrirà, paciència. Vale? Què més tenim? Doncs això, tenim les certificacions acreditatives, vale? Tema ISOs, vale? Doncs també el mateix, tenim quines tenim, amb quina caducitat, i si a més volem veure el document, doncs el mateix, cliquem aquí a visualitzar documents i veuríem, doncs, el document que han aportat per acreditar. Vale? Declaracions d'empresari, de personal, vale? De mitjans, vale? Tenim tota la informació de l'empresa. Vale? I aquí, si hi hagués alguna observació per part de la Junta, doncs, que fa referència d'aquesta empresa, doncs aquí observacions ho tindríem també. Vale? I bàsicament aquesta seria la informació a la que teniu accés dintre del Reli, d'acord? Tant informació com la documentació associada. Disculpa, Max, sobre aquesta informació que comentaves, la Cristina Rodríguez pregunta si els comptes de les empreses que registreu en el Reli són els que dipositen en el registre mercantil o bueno, els comptes que l'empresa presenta en el registre. No, són els comptes que diposita en el registre, que presenta el registre mercantil. Mm-hmm. Després també la Yolanda Casas pregunta una consulta referent a les obligacions sobre l'agència tributària i la seguretat social. Bueno, es posa el cas de que ens ha passat que una empresa estava al corrent segons el certificat Reli, però sí. Quan he visualitzat el document acreditatiu sortia un certificat de data 2019. Entenem que la data correcta és el que apareixia en el certificat del Reli? En principi hauria de ser. En tot cas, si troben algun tipus d'incongruència d'aquest tipus, que ens ho facin saber per mirar que no sigui un tipus de problema o algo, però en principi
el que surt en el rally hauria de ser el correcte. Però si es troben amb alguna incongruència d'aquest tipus, que ens ho facin saber, que ho mirarem. Després la Marta Vall també preguntava sobre l'autorització de l'empresa per aquesta consulta. És necessària l'autorització de l'empresa per consultar les seves dades? Perquè nosaltres, o és a dir, els gestors puguin consultar les seves dades? No. No, vosaltres podeu, un cop dintre del rally podeu entrar, bueno, heu vist, és dintre de la web del rally, és simplement, doncs, us identifiqueu com a usuaris de l'administració i podeu consultar les dades de qualsevol empresa que estigui dintre del rally. O sigui, no cal cap tipus d'autorització per part de l'empresa. Val. La Marisabel Martínez també pregunta, en el cas del certificat de l'EAT, entenc que es tracta del certificat a efectes de licitar, és a dir, una vigència de 6 mesos, i no el certificat concret de contractistes que té una vigència de 12, ja que s'identifiquen el mateix quina entitat contracta i uns articles específics en el seu text. I bé, també segueix en que si se suposa que ha de presentar aquesta informació a l'adjudicatari. El certificat de...? D'efectes de licitar. Està preguntant sobre si el certificat de l'EAT és el certificat d'efectes de licitar, que té aquesta vigència de 6 mesos. Sí, és no aquest. No és el dels contractistes, que té una vigència de 12. Sí, és el de 6 mesos, sí. És el de 6 mesos, merci. Després, també la Georgina Caimel pregunta, podem saber quina és la data última d'actualització de dades per part de l'empresa? No ho sabria dir si aquí surt, si aquí dintre de la web, a veure, 25, sembla que no, sembla que no teniu opció de veure això. Teniu la data de quan se va inscriure. No, això és la data... No. No teniu opció de veure la data de la darrera actualització que ha fet. Potser podeu veure les dades, si estan actualitzades o com d'actualitzades estan, però no podeu saber quan va fer aquesta actualització. El que sí que podeu fer és, si és pel cas aquest que comentem, de saber si en la data que tancàvem nosaltres el procediment ho tenien actualitzat o no, és a l'hora de treure el certificat, doncs posar aquí aquesta data. Val? Llavors, la informació que sortirà en el rally és la informació en el moment en què nosaltres demanem, no en el moment actual. Però una data concreta de quan és la darrera actualització d'aquella empresa no ho tenim. De totes maneres, nosaltres, les de la Junta, sí que ho podem saber. Com qual, si us interessés molt aquesta dada, doncs això ho podeu fer una petició a la bústia de registre i us ho podem dir. Sobre el procediment d'actualitzar els comptes, demana un usuari si pots tornar a repetir el tema de l'actualització dels comptes d'ofici. Això. No li ha quedat massa clar sobre com s'ha de... Bueno, per part de l'empresa, vols dir? Sí. Bueno, bàsicament ha de portar al fer la sol·licitud d'actualització de dades, ens ha d'informar, doncs, de les dades dels comptes i ha d'adjuntar la documentació concreta, que és els comptes complets presentats en el registre mercantil. I ja està. No té... Sí, han de presentar els comptes. I les empreses que no estan obligades, comenta, també es poden inscriure al rally? Les que no, sí, qualsevol empresa o persona física es pot inscriure en el rally, no hi ha cap problema. Tampoc hi ha limitació, o sigui, no és obligatori que presentin els comptes per inscriure's al rally. O sigui, tota la informació que hi ha en el rally és voluntària. O sigui, ells poden informar-ho o poden no. O sigui, que no aportin els comptes no vol dir que no es puguin inscriure en el rally. Poden estar en el rally sense comptes, però aquesta informació no estarà en el rally. Llavors, sí, s'han de presentar amb una licitació
i l'òrgan contractant, contractista, els hi demana, hauran de portar aquesta informació. No li podrà consultar l'entitat directament des de la RELI. Però el RELI, tota la informació que hi apareix, és voluntària. O sigui, tant si tenen comptes com si no tenen comptes, perquè són persones físiques, no cal que els aportin al RELI per estar inscrits en el RELI. O sigui, poden tenir la informació que ells vulguin. No, no és obligatori en cap cas. I una pregunta sobre, les bueno, interconnexions i les integracions. La Míriam Calvo pregunta si el Servei de Gestió de Representacions i Apoderaments del Consorci AOC que el representa està doncs, integrat amb el RELI. No ho crec, però no ho sé, perquè no conec aquest, no em sona de res aquest registre. La veritat, però crec que no em sona. No em sona que estigui tractant amb el RELI. Tornant a insistir sobre el tema de que quan consulten una empresa, a l'apartat relació dels principals treballs de concessió d'obra pública executats els darrers 3 anys, si sí. Posa una entitat contractant més l'import, el Ferran Tolrà entén que hauria d'haver el document certificat que l'ha acreditat. Per exemple, l'empresa Expertline podria demanar aviam si podem utilitzar-ho d'exemple, que seria prou... Hauria d'estar. Quina empresa? Expertline, S-L. En principi hauria d'estar. O sigui, podria ser que hi hagués algun que no, però seria un error. O sigui, s'hauria d'eliminar aquesta solvència, perquè en principi hauria d'estar la documentació. Quina en concret? Relació dels principals... No té documents, sí. Aquest no té documents. Doncs, en principi, veus, aquesta sí que s'hauria de... Tota aquesta me l'apunto. Perquè estem... En principi, això no hauria de sortir. Tota aquesta experiència... No hauria d'aparèixer, perquè si no aporten la documentació, doncs no hauria de sortir. Això podria ser... Import zero, contacte de menjament... Mirarem, però en principi no hauria de sortir tot això. Si no té el document, en principi hauria d'aquí sortir els documents adjunts. Si no té documents que acreditin aquesta solvència, no hauria de sortir. Això ho mirarem i mirarem a veure si és un error de que els documents no s'han penjat correctament o si de que no els han adjuntat. Si no els han adjuntat, doncs eliminarem aquestes experiències tècniques, perquè això no hauria de sortir així. En el tema de la prohibició de contractar, també pregunten com un òrgan de contractació pot comunicar que una empresa està en aquesta prohibició i vaja, que no consta així. El que hem dit, feu la consulta o a la bústia de registre o truqueu aquí directament a la Junta Consultiva i parleu amb l'àrea consultiva de jurídic. També hi havia una consulta sobre això, si podíem repetir el correu per fer aquestes preguntes. És registre/, de fet, mira, el tinc aquí en el PowerPoint. Vale? Registre, aquí no es veu, perquè està tot subratllat, però és una /, vale? registre/, licitadors.eco@gencat.cat. I el telèfon de la Junta Consultiva és el 93-552-8090. Parlaves que havien d'indicar el número 1, no? Que feia referència. Per parlar amb el RELI, sí. Vale? En el cas de que vulguin parlar, com és aquest cas, amb l'àrea de consultiu... Espera't, que tinc aquí les adreces... Vale? Per l'àrea consultiva, l'1 és el RELI... I l'àrea consultiva seria el 4. L'extensió 4. URELI, 4 àrea consultiva. Molt bé.
Doncs, si no hi ha més preguntes... Hi ha alguna petita coseta que sí que s'ha quedat. La Cristina Rodríguez pregunta si tota la documentació que les empreses presenten ha d'estar acreditada, perquè en la part de solvència tècnica hi ha una columna que diu aporta documentació acreditativa. He vist en algun cas el Reli que en aquesta columna diu no. En principi, hauria de portar, o sigui, en l'experiència tècnica de serveis, subministraments i obres, el que sigui, ha de portar la documentació acreditativa. Hi ha alguna, per exemple, la relació de màquines, per exemple, o declaració d'un empresari sobre el personal tècnic, tot això, sí que és veritat que no cal que aportin cap documentació, vale? Però en el que són relació de treballs, de subministraments, obres, etc., sí que és necessari que aportin la documentació. I després la Maria Isabel Martínez comenta, jo també m'he trobat informació sobre experiències sense aquests certificats que ho demostrin, així que si és adjudicatari els hi demano i no la dono per bona. No, clar, és que hauria d'estar. Sí que és això, puntualment sí que hi ha algun que no la té, estem fent neteja, però en principi hauria d'estar. De fet, si ho troben i ens ho fan saber a la bústia, doncs mira, també ens ajudaran. Clar, entenem que el registre no és una eina molt gran també, que està sí, clar. En gestió. Clar, 12.000 empreses, clar, no. Per això, si troben algun cas com aquest que hem vist abans de l'Expert Line, doncs si ens ho fan saber, doncs ens ajudaran, ens fan un favor, perquè nosaltres també d'ofici podem anar revisant la informació que hi ha en el sistema. Mm-hmm. Pel que sembla, bé, no arriben més preguntes al respecte. Mm-hmm. Molt bé, doncs si no tenim més preguntes, jo per part nostra ja seria això el que us volíem ensenyar, con lo qual, doncs, moltes gràcies per la paciència. Esperem haver-vos ajudat i si teniu això, més coses, més dubtes, podeu enviar un correu a la bústia o fer una trucada. Doncs moltes gràcies a tothom.